En aquest punt idò saludam el psicòleg Enric Valls. Enric, molt bon dia. Molt bon dia, Enric. I la pregunta que et faig a tu és més o menys la mateixa que ara li feien a Maria de la Pau. En quin moment un amic o un company passa a ser un amic? Psicològicament, quan és que fem aquesta passa? Quan connectem amb el món afectiu nostre i amb l'altre, és a dir, quan confiem, quan de sobte comptem amb aquesta persona i no esperem res a canvi. Evidentment estic totalment d'acord amb les expressions també de la companya. Un dels tòpics, Enric, més recurrents és l'amistat home-dona, o dos homes o dues dones homosexuals. Poden ser amics sense que es confonguin els sentiments? De què dependran aquests casos? Sí, per supost. Sempre poden ser amistats, sempre compartir i dependrà també del grau de vinculació que tenim amb l'altra persona, de la complicitat. I és important parlar-ho i dir, mira, estem en la mateixa línia, estem en la mateixa direcció i a partir d'ahir normalitzar-ho, no? Si xerrant de parella, hi ha altres situacions, encara és molt habitual que la gent en enamorar-se tendeixi a abandonar el seu cercle d'amics. Després, com es recupera una amistat perduda per situacions com aquestes? Perduda podríem dir per deixadesa. Sí, desgraciadament ens trobem parelles que quan es comencen a construir aquesta nova identitat del tercer, que és la relació, abandonen les amistats i això no hauria de ser així. De fet, les amistats és un complement al nostre dia a dia, igual que el treball, no? Quan això es dona i desgraciadament es trencara la relació, el que n'hi ha que fer és parlar amb aquestes persones que hem deixat per a un costat, abans tindre clar què és el que volem dir, tindre una conversa, demanar disculpes si és així, perquè ens hem allunyat per la relació, i donar un temps prudencial, és a dir, donar temps a que les persones del nostre voltant també assumisquen aquesta acció que hem fet de properia i de coneixement. Sobre aquesta qüestió, Maria de la Pau, et vol fer un comentari, Enric? Sí, jo volia comentar que pens que una parella sana, una parella realment que t'estima i a qui tu estimes, normalment no desbarata les teves amistats. És a dir, encara que és cert que tot s'ha anat molt de vol i tenim poc temps i potser quan tenim parella li volem dedicar més temps a la parella, pens que l'autèntica parella és aquella que te dona ales en tot allò que te beneficia a tu i te fa créixer com a persona. Per tant, una parella castradora, entre cometes, dels teus amics, no és una parella que m'agradi a mi això. Evidentment, potser el temps que dedicaves abans o el temps que dediques quan tens parella en els amics serà distint, però una qüestió és el temps i l'altra és intensitat, i l'altra que t'hi pugui trobar l'amic sempre. Jo no crec que una parella hagi d'estar barallada, hagi de ser un problema per les teves relacions d'amistat, de veres. Hagi de suposar un distanciament, no?, en les teves amistats. Enric, hi estàs d'acord? Sí, estic d'acord. I és una situació. Una altra situació també són persones que abandonen les amistats per la parella, precisament. I és quan s'entreguen absolutament, que també és una situació que es dona, no? Persones que s'entreguen per i para la parella i s'obliden. I també en aquesta situació n'hi ha que dir que la parella és fonamental, però les amistats també són importants, no? Evidentment. Hem parlat de l'amistat en parelles, parlem també de les separacions, perquè són una prova important per als amics en comú d'aquesta parella que es separa, que de vegades es troben en la situació d'haver de triar bàndol, podríem dir, no? Com a psicòleg, què aconsellaries a la gent que se separa i que vol seguir amb els amics comuns? Hi ha alguna fórmula per aconseguir-ho? La fórmula sempre és parlar-ho, expressar el que pensem i el que sentim i també que al final les persones que volen estar al nostre costat van estar independentment de si estem o no estem amb la parella, no? És important expressar els nostres sentiments i sobretot que si arrel de la separació veiem que n'hi ha gent que s'allunya o no vol saber res perquè es decanta per un altre, pues ahí també tindrem que valorar-ho i tindrem que nosaltres també decidir allunyar-nos, perquè al final, com la frase, o aporta o aparta, no?
Els amics s'han de triar, no? No podem obligar, tampoc. Digues, Maria No, de Pau. jo penso que en un moment d'una separació, que és un moment de crisi vital important, realment saps qui són els amics i qui no ho són. I pel que fan els amics comuns, o que tu pensaves que són comuns, és un moment per aclarir-ho. És a dir, per saber quins eren els amics d'un, realment, quins eren els amics de l'altre, perquè en el fons n'hi ha molt pocs que siguin amics dels dos. N'hi ha pocs. Normalment uns són més amics d'ells, i la gent se posiciona. I és que és així, pot parèixer molt dur, però la gent que ha passat per aquesta experiència ho sap. I és que se posicionen amb tu, no vol dir que vagin en contra de l'altre, no vol dir que vagin en contra de l'altre, simplement que eren els teus amics. I potser podran quedar amb l'altre per fer un cafè, però aquella confidència, aquella intimitat, aquella complicitat no hi serà, perquè potser no ha estat mai, de veres. És a dir, jo crec que és un moment per aclarir situacions. I si hi ha casos de gent que realment era molt amiga dels dos, idò, fantàstic. Millor, no? Molt millor, clar que sí. Mantenir-los a tots dos. Clar que sí, clar que sí. Quan has de començar de zero, ja a una edat adulta, Enric, perquè t'hagis separat per una baralla o perquè has hagut de canviar de lloc de residència, com es torna a crear un nou cercle d'amics? És complicat també, i també tenim que dir-ho, no? Quan trenquem i es comencem de nou. Però mai és impossible. Com podem, anem a dir, conèixer gent nova? A través d'un hobby, d'una activitat, a través de les aplicacions que avui en dia també estan molt normalitzades, en el que podem conèixer, però sobretot a través d'aquesta activitat que ens agrada, que sobretot podem connectar i estem a gust. Pues mira, m'apunte a ballar, a cantar, coses que ens fan estar bé. Si anem amb l'ansietat de buscar amistats i això al final se capta, no? L'altra persona ho capta. Quan estem disfrutant d'algo que ens agrada i que ens plena és quan també connectem amb el món afectiu. Sempre estar actius en l'àmbit també social, com dia, no? A través també de les aplicacions que estan naturalitzades a través de la pandèmia. Pues mira, estic coneguent, estic obrint un perfil i és una forma de donar-te a conèixer i de crear de nou aquests vínculs, no? Digues, Pau. M'ha agradat molt això que has dit, que no s'ha de cercar. I és que jo estic convençuda d'això en tots els àmbits. Les coses bones de la vida no són aquelles que t'accedeixes a cercar, que les vols cercar. Són aquelles que trobes, que te surten a l'encontre. Sorgeixen, no? Sorgeixen d'una manera natural, pot ser quan manco les cercaves i quan manco t'esperaves. I també, Enric, passa, perquè és un moment, un punt d'inflexió en el nostre cercle d'amistats, quan un es para. D'una manera natural se tendeix a relacionar-se amb altres persones, amb una situació semblant, que també tenen fills, com nosaltres. Podrien qualificar aquestes amistats d'ocasionals? Sí, són ocasionals perquè ens cobreixen una necessitat en un moment determinat. Un psicòleg diria que seria amistats intermitents, és a dir, cobreixen en un moment determinat i, en fi, una necessitat. I a partir d'ahí es pot tindre aquesta relació propera i en un moment determinat. També n'hi ha amistats virtuals o amistats també amb dret. Bueno, és interessant. Sempre n'hi ha que estar obert a aquestes qüestions, no? I doncs, Enric Valls, moltes gràcies un dia més per atendre els dematins. Que vagi molt bé. Una abraçada forta. Igualment, una abraçada.